Hi ha unes grans possibilitats d'innovar en el denominador reduint costos, és a dir, fem que costi menys l'entrada d'aquest input, per exemple, externalitzant, per exemple, aportant la producció als països o, per exemple, automatitzant, que és una de les coses que crec que en els propers mesos o anys veurem innovació des de la tecnologia més avançada. Passa que quan veu aquesta imatge, que és el magatzem de Volkswagen a Wolfsburg, en què, com veieu, pràcticament es podia utilitzar, buscar un automòbil amb un robot i hi havia quasi sense una persona, una pregunta que ens fem és si es tracta d'automatitzar perquè sí o es tracta de fer l'anàlisi d'efectivament que això és pràctic o no. És a dir, resulta que la inversió a fer això és extraordinària i la productivitat que genera en termes de gestió del denominador és molt baixa. Però la realitat és que hi ha una gran possibilitat d'innovar a partir de la millor utilització de la tecnologia.